T'has assabentat de la darrera informació publicada al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya o de les diferents modificacions d'una norma, de vegades pot semblar que no és fàcil. Per això, et volem explicar el servei de subscripcions a cerques i documents del DOC i del Portal Jurídic de Catalunya, una eina còmoda per tenir el control de la informació que t'interessa. Vols saber com fer-la servir? En aquest tutorial t'explicarem tant la subscripció a cerques com la subscripció a documents. Aquests serveis funcionen tant per al DOC com per al portal jurídic, però l'exemple ara el centrarem en el DOC. No oblidis, però, que serveix per als dos portals. Comencem per la subscripció a cerques. Però si vols saber més del servei d'alertes DOC, consulta el videotutorial corresponent. Per poder gestionar aquests serveis, pots accedir a l'àrea privada, a la part superior de la pàgina. Si no t'hi has donat d'alta, fes-ho clicant a Crear un compte, on podràs donar d'alta una adreça de correu electrònic com a identificador principal. Si has oblidat la teva contrasenya, en pots demanar una de nova. Un cop t'hi hagis donat d'alta, ja pots iniciar la teva sessió. A la pàgina d'inici del DOC, doc.gencat.cat, o del portal jurídic, portaljuridic.gencat.cat, pots cercar per paraules o per número del DOC la publicació que necessitis. Si cerques per paraules, pots limitar la cerca al títol o ampliar-la a tot el text. I també escollir només aquells documents que són vigents. Clicant la lupa, el programa et portarà a la pàgina de resultats. A la pàgina dels resultats de la cerca, hi pots refinar els resultats amb diversos criteris, com l'òrgan emissor o la data d'inici de document, clicant els botons corresponents. Un cop tinguis els resultats, pots ordenar-los de diferents maneres. Per rang o data de DOC. També pots descarregar-los i desar la cerca. Si la deses, et demanarà si vols subscriure-t'hi. I si ho fas, rebràs al teu correu electrònic una notificació cada dia que els resultats d'aquella cerca canviïn, és a dir, quan el DOC i el portal jurídic publiquin un nou document amb els mateixos paràmetres que has escollit i que faci canviar el resultat de la cerca. A la notificació hi haurà un enllaç que et permetrà rellançar la cerca. Ara explicarem l'altre servei, la subscripció a documents. També et pots subscriure a un document del DOC o del portal jurídic. Per fer-ho, només has de clicar al botó Desa situat a la part superior del document. I llavors rebràs un avís de correu electrònic quan se'n publiqui una afectació o un text consolidat, aquell que inclou totes les modificacions que ha sofert una norma fins a una data determinada. Mentre hi estiguis connectat, a la part superior dreta de la pantalla es mostrarà el teu nom i mitjançant el símbol a la dreta del nom d'usuari pots tancar la sessió. Des de la pantalla de gestió de serveis pots gestionar tant les cerques desades com els documents a què t'has subscrit. A les meves cerques pots comprovar que s'han creat correctament les subscripcions a les cerques i, si necessites gestionar-les, pots clicar a Mostrar-les totes. Des dels meus documents, pots esborrar còmodament les teves subscripcions a documents o desactivar les notificacions on se t'informa de les modificacions dels documents que hagis desat prèviament. Per tornar en qualsevol moment a la pantalla de gestió de serveis, pots clicar el teu nom d'usuari a l'esquerra del símbol de sortir. I així de fàcil pots subscriure't als resultats d'una cerca o a una llei, un decret, etc. A partir d'ara, el DOC i el portal jurídic t'enviaran al correu electrònic un missatge cada dia que aquella cerca o aquell document canviï.